L'operació de Mossos per desarticular l'organització criminal dedicada a l'expedició de carnets de conduir falsos s'ha saldat amb més de 600 detinguts. El grup que liderava un informàtic de la DGT de Girona hauria obtingut més de 7 milions d'euros a través d'aquesta pràctica. Benvinguts a les notícies. De seguida els ampliem més detalls sobre aquest operatiu policial. Abans, però, l'actualitat de la Garrotxa també passa per altres temes. L'oci nocturn de la Garrotxa rep amb esperança, però també amb dubtes, el pla d'obertura del sector. Asseguren que veuen la llum al final del túnel, però admeten que controlar l'aforament, l'ús de mascareta i les distàncies dins els locals serà complicat. Ser d'Olot té premi. La campanya Olot més 50 regalarà 50 euros per cada compra a les 3.000 primeres persones de la ciutat que facin una compra de 50 euros als establiments inclosos dins l'aplicació Garrotxa Pro. En esports, l'Oriola és el penúltim rival de la Unió Esportiva Olot aquesta temporada. Els jugadors de Miquel Àngel Muñoz només tenen l'opció de guanyar per disposar del dret de jugar-s'ho tot en la darrera jornada davant el Penya Deportiva. Els ho explicàvem a la portada. Els Mossos d'Esquadra han emès aquest migdia un comunicat on expliquen l'operatiu policial que ha servit per desmantellar la xarxa delictiva que emetia carnets de conduir falsos. Sabem que 20 dels 600 detinguts són de la Garrotxa i que l'activitat il·legal estava liderada, com a mínim, per 14 persones. 7 milions d'euros emetent més de 2.000 carnets de conduir fraudulents, entre 3.000 i 15.000 euros per document. L'operació contra la banda s'ha saldat amb més de 600 detinguts, 20 dels quals residents a la comarca de la Garrotxa. 14 d'ells han estat identificats com a membres de la cúpula. L'investigació continua oberta i no es descarta arribar al miler de detinguts. Avui s'ha aixecat el secret de sumari de la investigació que ahir a Olot Televisió els avançàvem que tenia en mesura implicació garrotxina. El cas va començar l'estiu del 2020, quan des dels Mossos van detectar una persona que en un control va exhibir un permís que semblava autèntic, tot i que presentava un fet discordant, ja que el titular tenia sancions al seu expedient en data anterior a l'expedició del permís. El cervell del grup era un informàtic que treballava a la delegació provincial de Girona de la DGT des de setembre del 2019. Aquest treballador va aprofitar el seu lloc de treball i va usurpar les claus d'accés de funcionaris de la DGT per poder fer aquesta pràctica delictiva, en un principi només per familiars i amics. Per donar sortida a més permisos, necessitava contactar amb l'home que va facilitar-li la xarxa d'intermediaris que li calia. Tot això va desencadenar una xarxa delictiva amb centenars d'implicats. El passat dimarts es va dur a terme un dispositiu policial amb 16 entrades a les localitats de Sant Feliu de Guíxols, Quart, Vic, Calonge i Llagostera i dos escorcolls a les seus de les prefectures provincials de trànsit de Girona i Guipúscoa. Es va detenir els 14 integrants de la cúpula de l'organització. El mateix dia i en els dies següents es van detenir les 600 persones implicades arreu de l'Estat. Santi Reixach va assegurar ahir al plenari del Consell Comarcal que esperaran a la decisió del jutge per acabar el procés d'adjudicació de Camp Mali. I és que Terra Viva ja ha interposat un recurs de la justícia i això va provocar que per primera vegada l'equip de govern del Consell es pronunciés públicament sobre la polèmica. El president del Consell Comarcal de la Garrotxa ho va deixar clar. Si el jutge decreta que s'han equivocat en el procés d'adjudicació del servei de recollida i custòdia d'animals de la Garrotxa, ho assumiran i tornaran a començar. Ells saben que s'ha arribat aquí perquè s'ha arribat aquí, perquè ho fallen al seu moment a l'hora de presentar-ho. Ells han entrat recurs, que sigui un jutge ara que decideixin, si creu que les coses s'han fet malament, escolta, es torna a començar de nou i ja està. Només faltaria. Nosaltres el que hem fet aquí ha sigut seguir el tema jurídic que havíem de seguir de la manera que ha anat tota l'escola. L'oposició va preguntar ahir sobre el tema després que Terra Viva presentés i entrés de forma oficial un recurs contenciós administratiu. Miquel Reverter, portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya, va demanar una reflexió en forma de preguntes que es tractaran en les properes sessions de manera més extensa. Consideren que després de 9 anys és necessari revisar tot el que s'ha fet per si hi ha hagut errors en la gestió per part del Consell. Vull dir, aquí hi ha una altra sèrie de preguntes, més de gestió i preguntes que ens hem fet de com s'ha gestionat el servei durant aquests 9 anys. Vull dir, ja està, per això hem fet aquesta bateria de preguntes i agraït que es pugui tractar on sigui. Sí que li demanaré això, que ens puguin respondre en ple perquè consti en acte i tot plegat, doncs perquè quedi constància de tot.
El portaveu de la CUP, Lluís Riera, va anar una mica més enllà i va recomanar una auditoria per eximir el Consell de Futures Accions de Responsabilitat o qualsevol retret a l'hora de valorar la gestió de l'ENS en aquest aspecte. En tot cas, poder seria el moment de poder fer aquest tipus d'auditoria o de poder mirar exactament què s'ha fet bé, què no s'ha fet bé, per poder blindar el Consell davant de la gestió que s'ha fet o per poder millorar la gestió del Consell de cara més endavant en aquest aspecte. Santi Reixac va mostrar-se sorprès que després de 9 anys sigui ara quan s'obre el meló de la gestió de la protectora per part del Consell i va assegurar que un cop acabat el procés judicial i resolt d'una manera o altra, serà necessari que el Consell d'Alcaldes es reuneixi, doni totes les explicacions que calguin i aclareixi qualsevol tema en el qual hi pugui haver dubtes. Ho va fer mostrant-se segur que les coses s'han fet bé i amb tots els processos legals requerits. En pagues 50 i te'n regalen 50 més. Aquesta és la campanya que l'Ajuntament d'Olot va anunciar el novembre passat i que ara rebrà la injecció econòmica de 150.000 euros que s'hi volia destinar. Si parlem de l'aplicació Garrotxa Prop, a través de la qual fins ara s'han mogut gairebé 240.000 euros. L'aplicatiu ha comptat amb la col·laboració i les aportacions de 26 empreses i ara ha arribat l'hora on els usuaris se'n podran beneficiar de veritat. A partir del 29 de maig, l'Ajuntament injectarà els 150.000 euros que estaven previstos per a la reactivació econòmica de la ciutat. Al final, s'espera que els diners rodin i se'n beneficiïn tots els comerciants, com si es tractés d'una moneda pròpia. Totes les persones que es gastin a través d'aquesta aplicació 50 euros en algun dels més de 100 establiments que tenim en aquests moments en l'aplicació, rebaran automàticament 50 euros més, en aquest cas una aportació que fa l'Ajuntament, també per gastar-se'ls en establiments de la ciutat. Per tant, fem una aportació a l'Ajuntament de 150.000 euros, però que es convertirà en una despesa a tota la ciutat de com a mínim 300.000 euros, perquè per cada 50 euros que es gasti una persona, l'Ajuntament i posarà 50 euros més. El motiu pel qual s'ha esperat fins ara per a fer la injecció econòmica no és cap altre que l'espera a l'obertura nocturna de l'hostaleria. I és que aquesta és una iniciativa on comerciants, hostalatge i plaça mercat han anat de la mà de l'Ajuntament i Turisme Garrotxa. Crec que la campanya es podia haver fet més d'hora, però realment amb els companys d'hostaleria vam arribar a l'acord també de que ells poguessin obrir, nosaltres també els recolzaríem i bueno, ha sigut així. Tenim estructures molt petites als establiments i al final és crear una targeta de fidelització que segurament no la podíem crear i al final intentem fidelitzar no solament el nostre client, sinó el client que té la mateixa filosofia que nosaltres. No? El client, quan marxa de la botiga, doncs se'n va amb un descompte, amb un regal, i això per nosaltres és molt important. A la iniciativa s'hi poden adherir tots els comerços de la ciutat, sense necessitat d'estar inscrits a les diferents associacions. La campanya Més 50 durarà fins al 26 de setembre. Els bars són els que més han agraït la reobertura total de l'hostaleria. Tot i que les restriccions no permeten obrir més enllà de les 11 de la nit, el col·lectiu de bars i restaurants veuen el final del toc de queda com una llum al fons del túnel. Un pas més cap a la recuperació de l'activitat que esperen que sigui el primer de molts. De fet, aquest mateix migdia el Procicat ha anunciat que ja poden obrir des de primera hora a les 6 del matí. Mica en mica la cosa positiva és que anem buscant aquesta normalitat de poder obrir totes les potes dels negocis, no? I les nits és una part importantíssima de molts establiments, sobretot de bars més de poder de nit. Els bars són els que més han agraït la reobertura total de l'hostaleria. Tot i que les restriccions no permeten obrir més enllà de les 11 de la nit i encara no han obert els locals d'oci nocturn, el col·lectiu de bars i restaurants veu el final del toc de queda com una llum al fons del túnel. Un pas més cap a la recuperació de l'activitat, que esperen que sigui el primer de molts. El principal sempre que reclamem és això, que hi hagi una planificació, que no fem un pas enrere d'aquí poc i tirant-ne d'això, esperem que no. Aquest serà el primer cap de setmana de plena obertura per a bars i restaurants, i les previsions són bones, no només a l'hostaleria, sinó també a hotels, cases rurals i càmpings. Les reserves s'han anat succeint al llarg de la setmana. Estem ja notant aquestes reserves, no? Ja de cara a cap de setmana, de cara fins i tot de setmanes dos o tres posteriors, gent que vindrà a visitar la comarca i ve cap aquí a la comarca, doncs que ja està intentant també reservar i veure quina ocupació té. No? Creiem que és bo ara és intentar veure com reestructurem una miqueta, com podem treure ja la majoria de gent de l'ERTE per intentar doncs, veure que tinguem una temporada d'estiu doncs, bona i plena. No? Ara només faltarà que el temps acompanyi i que segueixin totes les mesures de seguretat
perquè aquest retorn sigui continuat en el temps i no es tradueixi ni en contagis ni en pressió hospitalària. Aforament limitat, distàncies de seguretat i mascareta obligatòria excepte per consumir. Són algunes de les mesures que estableix el Pla Sectorial d'Obertura de l'Oci Nocturn. Disposar d'un protocol dona esperança als bars musicals d'Olot, però admeten que serà difícil d'aplicar. Doncs ara jo veig més a l'hora, veig la llum al final del túnel i ja ens comencem a ficar el cap i a ficar-nos a les piles que aviat es podrà obrir, no aviat, ara ja. Ara ja comencem a veure que la cosa es mou una mica endavant i que anem cap al bon camí de poder tornar a obrir i tornar a fer coses. L'oci nocturn de la Garrotxa veu més a prop la represa després d'un any i mig sense poder treballar amb normalitat. Han estat els últims en disposar d'un pla d'obertura que el Procicat ha aprovat tot just aquesta setmana. La nova realitat de les discoteques i bars musicals serà amb ventilació, aforament limitat i mascareta obligatòria, que només es podrà treure per consumir fora de la pista de ball. A la barra també s'hauran de garantir les distàncies d'un metre i mig entre persones. Complicat, perquè el que estan dient és que tinguem un 50% de l'aforo per intentar complir aquest metre i mig, però clar, llavors també s'ha de veure si això és rentable, no? Perquè poder a vegades pot sortir més car tenir obert que tancat. Si el local és petit, potser no treballes tant, però tot, almenys tens l'opció de poder provar-ho i de tirar endavant que la gent comenci a sortir. El que passa que és aquest el problema. L'aforo, com limites les persones? O sigui, ja saps l'aforo que tindràs, però és el problema que la gent ho entengui. Saps que quan és ple i s'ha de guardar les distàncies i el protocol s'ha de seguir. El que encara no està clar és la data de l'esperada obertura, que podria ser al juny. La Generalitat la condiciona a l'evolució de la pandèmia i al ritme de la vacunació. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada al temps dels esports parlarem d'hoquei. I és que l'hoquei Olot afronta un cap de setmana important amb la disputa del segon partit dels quarts de final del play-off d'ascens a l'Hoquei Lliga Plata. Els olotins volen aconseguir la segona victòria davant del Noia B per accedir a les semifinals. I a la contraportada anirem fins a Girona, i és que la garrotxina Tate Lucena està exposant aquests dies el seu darrer treball pictòric a la Fundació Balbi. Els ho expliquem de seguida. Fins ara. El Col·legi Oficial de Metges de Girona va lliurar ahir a la tarda els 600 premis Bonastruc s'aporta a la trajectòria professional mèdica. El col·legi, entre d'altres, va reconèixer el Servei de Medicina Interna de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa per la cohesió del servei, per la seva visió de medicina pública i pel valor del treball en equip integrat al territori. Com moltes altres celebracions a Catalunya, la Festa de la Llana de Ripoll també li toca reinventar-se. L'actual context ha comportat que l'organització proposi un reguitzell d'actes per seguir reivindicant una de les festes més tradicionals de Ripoll. En destaquen una exposició retrospectiva i la Gimcana del Pagès. Aquest dissabte arriba una nova edició de la Festa de la Llana i el Casament a Pagès, una 54a edició que s'ha hagut de reformular a causa de la pandèmia, després d'un 2020 en el qual la festivitat es va haver d'anul·lar. Tot i això, aquesta festa tan única de Ripoll conservarà tota l'essència i la tradició. Una exposició que recull la trajectòria de la festa serà un dels actes centrals de la jornada. El que hem intentat és fer una sèrie de fotografies doncs, que representi això, que es vegi tant la Festa de la Llana com el Casament a Pagès amb diferents anys. Lògicament, amb 54 anys doncs, no hem pogut ficar tothom, però jo crec que serà molt representatiu. I llavors també intentarem doncs, que es vegi la figura dels nuvis, la figura de les ovelles, la figura de una mica tot, ficar decoració dintre de la sala. Al matí hi haurà un taller pels infants on hauran d'elaborar la seva ovella. S'instal·larà un tancat amb ovelletes i cabretes perquè els nens i nenes les puguin veure de prop. De cara a la tarda, després de la inauguració de l'exposició, els gegants de Ripoll i dues colles més ballaran a les diferents places de la vila. També es podrà participar en la Gincana del Pagès, on caldrà cercar diferents objectes relacionats amb la celebració als diferents aparadors dels comerços de Ripoll. Aquest any la restauració també hi prendrà part. He intentat recuperar el menú del xai. La veritat és que ja fa uns anys que s'havia fet, llavors el que
I era una proposta que va sortir l'any passat i que volíem introduir, i hem pensat doncs, que aquest any era l'idoni doncs, per tornar a recuperar això. Són 18 establiments de restauració que introduiran aquell dia la carta i un plat de xai a la seva carta, i la idea és que això sigui tant per la Festa de la Llana i el Casament del Pagès com la Fira de Santa Teresa. El Centre d'Iniciatives i Turisme de Ripoll, amb l'esperança que l'any vinent es pugui recuperar el format original de la Festa de la Llana i el Casament a Pagès, fa una crida per tal de trobar novis que vulguin casar-s'hi. Per saber com és aquesta experiència, Televisió del Ripollès emetrà un reportatge amb testimonis de la festivitat el dissabte a les 9 del vespre i diumenge a les 3 de la tarda. L'Oriol és el penúltim rival de la Unió Esportiva Olot aquesta temporada. Els jugadors de Miquel Àngel Muñoz només tenen l'opció de guanyar per disposar del dret a jugar-s'ho tot en la darrera jornada davant el Penya Deportiva. L'Olot recupera Barnils i Soler, però Masó és baixa per sanció i Roger Escuruel es dubta. La Unió Esportiva Olot visita aquest diumenge a partir de 11:45 del migdia a l'Oriola, a la penúltima jornada de Lliga. Malgrat Olot es porti mesos parlant de finals, els dos partits que queden ho són literalment. Per seguir vius en la darrera jornada, només va la victòria aquest cap de setmana. Hem estat parlant de finals, de partits decisius, de partits vitals, no? Ara parlem de la primera final, perquè esperem que hi hagi una segona final, i això passa per guanyar diumenge al camp de Los Arcos. Tot i la complexitat del moment, Miquel Àngel Muñoz veu l'equip motivat i amb confiança. Amb tot, el tècnic treu pes a l'assumpte i s'ho pren, si més no, amb humor, tot sabent que aquest any, altre cop, es tornarà a patir fins al final. Hem estat ara a música clàssica, al Liceu, gaudint de les millors virtuts de la música, ara passem al heavy metal, i el heavy metal també mola, eh? Al davant, la Unió Esportiva Olot tindrà un Oriola amb escasses opcions d'aconseguir la salvació. Ara bé, el precedent de la primera volta no acompanya els olotins, de manera que hauran d'estar atents i molt. És un equip fort, és un equip de la categoria, és un equip intens, és un equip que ja ho vam veure aquí, però nosaltres doncs, el anem veient, òbviament. És un equip que té molt bones individualitats. La Unió Esportiva Olot no podrà comptar amb Jordi Masó per sanció i Escuruel és dubte per un cop al turmell. Els que sí tornen són Soler i Barnils. Precisament d'aquest últim n'ha parlat Miquel Àngel Muñoz, donat que aquesta setmana es complien 3 anys de la salvació en la darrera jornada aconseguida contra l'Elx. Tots a pujar al barco i a veure si podem fer bona l'efemèrides que es compleix avui, que la del gol d'en Barnils contra l'Elx, no? Que abans ho comentàvem. A veure si som capaços de fer-ho, i jo estic absolutament convençut que sí. Perquè això passi, però els olotins primer hauran de vèncer a Oriola abans de tenir la darrera oportunitat el diumenge següent a casa contra el Penya. L'hoquei Olot afronta un cap de setmana important amb la disputa del segon partit dels quarts de final dels play-offs d'ascens a l'hoquei Lliga Plata. Els olotins volen aconseguir la segona victòria davant el Noia B per accedir a les semifinals, cosa que no han aconseguit fer mai. La mala notícia és que l'equip perdrà el Lluc Jiménez pel que resta de temporada. El club hoquei Olot disputa aquest dissabte el segon partit dels quarts de final del play-off d'ascens a hoquei Lliga Plata. Els jugadors de Miquel Ràfols i Adrià Piera tractaran de mostrar-se sòlids en defensa i efectius en atac per aconseguir una victòria que els donaria el bitllet per a les semifinals. Tot i el 2-8 a favor en el primer partit, el Noia B tractarà de recuperar novament el factor pista. En cas de guanyar el segon duel, es disputaria el tercer el diumenge mateix a Sant Sadurní. Tot això no treu, però, que els jugadors estan més relaxats i tenen més confiança. La gent està molt animada. Evidentment que pensar que ja no tens opcions de baixar la categoria, doncs és com si la gent s'hagi tret un petit pes de sobre, i la gent està molt enxufada i amb moltes ganes de seguir, o sigui, de passar aquesta eliminatòria per tornar a fer un pas endavant respecte als dos anteriors. La pitjor de les notícies ara mateix, sens dubte, és el trencament de menisc de Lluc Jiménez, que el deixarà fora de l'equip pel que queda de temporada. Tot i que encara no està per jugar, la gran notícia és que aquest dimecres Marc Prat va tornar a entrenar amb l'equip, tot i la lesió al dit de la mà. Evidentment que la baixa de Lluc és important, igual que la de Marc, i això fa que també els altres jugadors també aportin un plus més de hoquei, d'intensitat, d'entrega, perquè saben que l'han de posar per suplir les ausències d'en Marc i d'en Lluc. El partit es jugarà a partir de 6:45 de la tarda.
L'artista garrotxina Tate Lucena presenta de l'11 de maig al 25 de juny a les sales d'exposicions de la Fundació Balbi de Girona el seu darrer treball pictòric, Desnonats. I és que, influenciada pels seus viatges i estades a Europa, l'Àfrica subsahariana i països àrabs, el seu treball s'impregna de la comunió poètica entre Occident i Orient. Tate Lucena presenta la seva última obra a la Fundació Balbi. És una exposició amb un gran sentit, on el que ha volgut l'artista ha estat expressar els desnonaments que tant les persones com la natura pateixen al llarg de la seva vida. El desnonament per mi no només l'atribueixo al fet que et facin fora de casa, sinó que li vull donar un sentit molt més ample al desnonament que pateixen els arbres, tots els éssers vius i totes les persones. Finalment, el dia que ens morim, ens fan una mica fora de... d'aquí, no? Bueno, i per altra banda, tots els murs que aixequem per protegir-nos perquè els necessitem, doncs la majoria de vegades acaben caiguent. Aquesta obra és la feina feta abans de l'any 2020, any en què s'havia de presentar aquesta exposició, però que es va veure obligada a ajornar degut a la pandèmia. L'artista es mostra satisfeta de tornar a presentar la seva obra a la Fundació Balbi i agraeix la seva feina. Però crec que estan fent un treball, i ells ho saben, molt important per la ciutat i pels artistes, i són un equip entusiasta i que et fan venir ganes de seguir pintant, i estic molt contenta de tornar a exposar aquí a la Balbi. Tate Lucena és una artista ja consolidada que continua en la seva recerca a través de la pintura i que ha exposat a diferents països europeus, com és el cas de França o Alemanya, a part d'altres ciutats catalanes. Desnonats a la Fundació Balbi es podrà visitar fins al 19 de juny. Com sempre, repassem ara quin temps farà aquesta tarda. Doncs després de dies de pluja intermitent, els ruixats s'aniran retirant aquesta tarda, tot i que amb núvols encara tossuts al sud de la comarca. Tindrem ambient fresquet i tot. Doncs com sempre, en Lluís Mi Pérez els ampliarà aquesta previsió també amb el temps del cap de setmana. Nosaltres repassem breument algunes de les notícies més destacades d'avui. L'operació de Mossos per desarticular l'organització criminal dedicada a l'expedició de carnets de conduir falsos s'ha saldat amb més de 600 detinguts. El grup que liderava un informàtic de la DGT de Girona hauria obtingut prop de 7 milions d'euros a través d'aquesta pràctica. La investigació continua oberta. L'oci nocturn de la Garrotxa rep amb esperança, però també amb dubtes, el pla d'obertura del sector. Asseguren que veuen la llum al final del túnel, però admeten que controlar l'aforament, l'ús de mascareta i les distàncies dins els locals serà complicat. Ser d'Olot té premi. La campanya Olot Més 50 regalarà 50 euros per cada compra a les 3.000 primeres persones de la ciutat que facin una compra de 50 euros als establiments inclosos dins l'aplicació Garrotxa Pro. En esports, l'Oriola és el penúltim rival de la Unió Esportiva Olot aquesta temporada. Els jugadors de Miquel Àngel Muñoz només tenen l'opció de guanyar per disposar del dret de jugar-s'ho tot en la darrera jornada davant el Penya Deportiva. Abans d'acomiadar-nos, volem mostrar-los que el Parlar de la Garrotxa ja ha arribat a TikTok. Vegin, vegin. Paraules que si no és de la Garrotxa probablement no sàpigues. La part número 1. Anar a fer el toc. És com anar a prendre alguna cosa. Vas a fer una birra o... fer un cafè. Vale, quecs, que és el mateix que dir bambos. Cardà, que ho fem servir absolutament per tot, però sobretot vol dir fer, per exemple, cardà una hòstia, cardà el menjar, o cardà una patada, i també ho podem fer servir per robar, per exemple, el banc amb card de tots els diners. Després també tenim cardà el pal, que cardà el pal és el mateix que posar les banyes. Amb el verb és, només diem e. És maco, és simpàtic, és verd. És un tiktoker. Anar tou, que nosaltres ho fem servir per dir, bueno, vol dir anar borratxo, anar torrat, anar gat i anar molt begut. I com que ho carden molt bé, nosaltres estarem atents a la segona part. Que vagi bé, bona tarda. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal.
botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon divendres! Tenim per endavant un cap de setmana que ha de ser força més càlid que no pas la temperatura que tindrem avui i amb absència més aviat total de pluges. Les últimes hores un temps un altre cop que ha estat variable i ahir amb un cel força carregat, estones a la Vall d'en Bas, imatge també amb aquesta verdor exuberant que ens envia la Montse Aubert. De moment, al llarg d'aquesta tarda encara quedaran alguns núvols cap al sud de la comarca, sobretot, i de fet, a l'extrem sud ja de la Garrotxa, a tocar de la zona de Cabrera, aproximadament cap al Roca Corba, allà hi haurà algun ruixadet, per tant, bàsicament ja cap al Gironès i cap al nord d'Osona. Aquí a casa nostra, quan més cap a l'Alta Garrotxa, la tarda portarà més clarianes i un ambient no excessivament calorós. De fet, estarem parlant d'un ambient fins i tot fresquet en zones elevades de la comarca. Pel que fa al dissabte, una jornada emblanquinada, hi haurà nombrosos núvols prims, sobretot de cara a la tarda, però seran núvols inofensius, per tant no esperem que hi plogui. I sobretot, farà força més calor, pujarà la temperatura màxima fins a gairebé els 25 graus a molts municipis, 24 graus, per exemple, tindrem a Olot, també a la Vall d'en Bas, o en el cas de Montagut, màxima de 23 graus, de les més baixes, i tot i així molt suaus, a les Planes d'Hostoles i la Vall de Bianya. Les mínimes despertaran fresquetes a tot arreu, entre els 6 i 8 graus. Per tant, al matí ens haurem d'abrigar. Per exemple, a Olot Ciutat despertarem amb 7 graus durant el matí de dissabte. Diumenge serà una altra jornada més aviat tranquil·la, amb alguns núvols més, sobretot de cara al migdia i la tarda, o, si més no, núvols una mica més gruixuts que els que hi haurà dissabte, i no esperem que hi plogui. Si ho fa, seran algunes gotellades disperses, sobretot al voltant de la Serra del Mont o també cap al Puig de Calm. Molt poca pluja en qualsevol cas. I la temperatura de diumenge, que no variarà gaire, si de cas durant la tarda no pujarà tant com dissabte, però encara amb un ambient molt i molt agradable. Al igual que la resta de la demarcació, el dissabte serà una jornada neta, transparent, de cara a la tarda amb alguns núvols prims, més gruixuts al Pirineu, i la temperatura que pujarà força a tot arreu, de 22 a 26 graus durant la tarda, un ambient de luxe, fins i tot com per fer algun primer bany. Ara bé, compte, perquè la Costa Brava està força freda pel que fa a la temperatura del mar. I aigua que encara raja per tot arreu, bon cabal dels rius i de torrents de casa nostra, per exemple, el Salt de l'Olla, una imatge molt maca des dels Hostalets d'en Bas que ens envia la Mònica Simón. I tempestes que teníem les últimes diades, amb llamps molt vistosos, en el cas d'Olot, imatge d'en Ramon Calvet que ens ha enviat des del volcà Bizarroques. Aquestes tempestes no es donaran ja al cap de setmana, i sí una bona pujada de la temperatura. Que vagi bé, molt bon cap de setmana. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem...